Moltes gràcies, senyor rector. Bon dia a totes i a tots. Des del bloc d'estudiants agermanats, una vegada més, hem volgut trencar amb les polítiques neoliberals que ens han aplicat els darrers governs centrals al nostre país. Com tantes altres vegades, la crisi ha servit d'excusa perfecta per aplicar un decret que deixa l'educació pública agonitzant. El Reial Decret 14/2012, de 20 d'abril, ja és conegut per totes i tots els membres que avui estem ací. Així l'hem debatit. Aquest decret ha estat també tema de debat a moltes facultats de la nostra universitat. I sembla difícil arribar a un consens, però en aquesta ocasió els representants de la comunitat universitària ens hem unit per a rebutjar unes mesures destructores que privaran l'accés a la universitat pública a milers de joves valencians. Així, quedant palès el rebuig de la comunitat universitària, en un acte de coherència hem volgut donar un pas més enllà. Com ja vam anunciar a l'anterior Consell de Govern, volem lluitar per a la no aplicació del decret a la nostra universitat. Fent ús del nostre dret com a representants d'estudiants, hem volgut sotmetre a votació als òrgans on estem representats la congelació de les taxes. Rebutgem el decret i en defensa de la universitat pública no el volem aplicar. No som la Universitat Valenciana de més pes, som un referent d'àmbit estatal i hem de ser l'exemple. Les universitats valencianes i espanyoles hem de frenar unes mesures que s'han aprovat sense la nostra participació. No hem de tenir por, hem de defensar l'autonomia de la Universitat de València i no deixar que l'envaïsquen unes mesures ràncies i dretanes que volen acabar amb l'educació pública i de qualitat. No podem permetre que se'ns apliquen unes normes de les quals no hem participat per elaborar-les. No podem permetre que 4 polítics que viuen a una altra galàxia regalen a Bankia els diners que ara ens furten a nosaltres. 7.000 milions d'euros que regalem totes i tots a una empresa privada que no ha sabut fer bé la seva feina. 7.000 milions que els pagarem els estudiants, que els pagaran els professors associats que se'n van a les llistes de l'INEM. En definitiva, que pagarem tota la comunitat universitària i tota la societat en general. Hem de ser valents, hem exigit la retirada del decret i no hem sigut escoltats. No hem participat en cap procés de decisió de les mesures. El BEA encara estem esperant la reunió amb la consellera d'Educació, que no va fer amb nosaltres. El ministre no ha comptat amb els rectors de les universitats. Ells no, però nosaltres sí ho sabem. Nosaltres toquem terra tots els dies, vivim al món real i sabem les fatídiques conseqüències que ens portarà el decret. Per això hem de donar un pas més enllà i no aplicar-lo. Entenem que la no aplicació d'aquest decret queda fora de la legalitat, però igualment és legítim. No és competència de la universitat decidir el preu de les matrícules, però no és motiu per a rendir-se. La Universitat de València ha dit no al decret i en acte de coherència, repetisc, ha de donar un pas més endavant i dir sí a la insubmissió per la pública, sí a lluitar per la nostra universitat i per tots els seus membres. No obstant, el punt que hem inclòs i que ha estat recolzat per professors, per degans, al qual els agraïs la seva tasca, per estudiants d'altres associacions, a banda del BEA, de Campus Jove i de A Contracorrent, ha estat inclòs, però no es sotmetrà a votació avui així. Tampoc al Consell de Govern, tampoc al claustre, que també ho hem demanat. No entenem on s'haurà de decidir això, per què ho debatirem avui però per què no ho votarem, perquè ens van dir que no era competència del claustre i sembla que del Consell de Govern tampoc és. La primera notícia que teníem de que no es votaria va ser quan jo vaig rebre com a membre del Consell de Govern el punt de l'ordre del dia i per tant considerem que ha sigut un acte antidemocràtic per part de l'equip rectoral no haver-nos avisat, no haver-nos dit la situació i demanem explicacions i a més demanem disculpes. I ens sembla que és un acte de covardia no portar i no sotmetre a votació al Consell de Govern a aquest punt, perquè si tots estem i tots van votar així consensuadament en contra del decret, en més motiu hauríem de seguir endavant i de no deixar que acaben amb la universitat pública. Moltes gràcies. Moltes gràcies.